aspectes, diguem-ho així, positius i que estem molt contents és perquè d'entrada ens hem posat molt en contacte amb les administracions i hem tingut molt bona acollida. O sigui, allà hem anat a Diputació o amb Renfe o la Generalitat. Escolta, ens diuen, bueno, podem anar per aquí, ja ens posarem d'acord, ja treballarem, ja avançarem amb el CAP, avançarem amb altres aspectes, en programes de participació. Per tant, això ha estat molt positiu perquè dius, home, en poc temps el treball que estem fent ja ha donat algun fruit, que no es pot materialitzar ara directament, però que Déu-n'hi-do, o sigui que el bon contacte que hem tingut amb les entitats supramunicipals. També, per dir-ho, també amb Arenys de Munt, també un bon contacte, i amb els pobles veïns. Per tant, això ja estic molt content, a part de temes en concrets que hi ha hagut actuacions ràpides i immediates i que dius, home, doncs això ha estat bé, que ens interessa. Coses que no estan bé, un element que no acaba d'anar i que voldríem que fos molt millor. Per exemple, els problemes que hem tingut amb els aiguats aquest estiu, que tot i que ens hem posat molt a sobre per remediar, posar-hi remei en el que serien les sorres que han marxat, les incomunicacions dels veïns, el problema que es fa amb la circulació, això ens hem trobat que si estem tapant aquests forats, aquests aiguats que n'hi ha hagut uns quants aquest estiu, després queda l'atenció del dia a dia queda una mica dolenta. No podem estar aleshores netejant tant com voldries altres carrers, altres zones. I això, en altres anys, potser no havia plogut tant, aquest estiu ha plogut més del compte i això ha fet que hàgim d'estar arreglant rials, urbanitzacions o la mateixa la Riera, però que els esforços han quedat una mica per aquí i no per a vegades donar prou. M'hagués agradat molt el pas de la Renfe, abans se'ns netejava un cop a la setmana i ara hem fet que siguin 3 cops a la setmana. Doncs bé, això hauria de ser cada dia, el pas de la Renfe, el pas de la Guàrdia Civil, aquests passos tan d'ús habitual s'haurien de fer cada dia. I això encara no hi estem, però hi estarem.